Tot eren homes en aquella època. A l'oficina érem 13 persones i l'única noia era jo. I amb 16 anys, vull dir que estava totalment sola. Després van venir 2 o 3 més i sí, vam tenir una relació afectiva, vull dir, a mi em va donar molta alegria de poder compartir coses que no podia compartir abans amb els homes, amb les dones. El fet de ser dona i tindre ja 42 anys al començar a treballar no va ser cap problema. Una altra cosa és compaginar el fet de ser mare de 2 fills adolescents. Tot érem dones, era un dels requisits per ser guia escolar. I després, amb el temps, ja es van anar incorporant els homes, diguéssim, no? I cap problema amb les relacions entre uns i els altres, ni cap diferència. Al principi es va contractar només aquest grup de persones que, com concretament, havia de ser dones, casades i amb fills. Aquí els homes quedaven una mica discriminats. Sobretot vaig començar a anar bastant als torns de nit perquè em permetien estar més amb els meus fills. Jo era vídua quan vaig entrar aquí. I llavors els pares van ser la meva salvació. Jo feia de mare i de pare. Llavors, a vegades era difícil. I els primers 18 mesos no vaig tindre un cap de setmana complet. El sacrifici era, a les 6 del matí potser arribava i a les 10 tenia que aixecar-me per portar el nen al futbol, per exemple. Igual que a mi em va impactar estar sola davant de tants homes i tenir 16 anys i tots tenien una edat ja de 40 cap amunt, doncs va ser un impacte per mi i per ells també, evidentment. Em van tractar com una nena, perquè per ells era una nena. Vull dir, tot van ser atencions i vull dir, no tinc amb aquest aspecte res que dir de la gent que hi havia allà. Tot érem com una família. Sí que potser en alguns moments sí que hagués necessitat una dona per tenir els meus, no sé, poder explicar les meves coses com a dona i poder, no sé, compartir-ho. De seguida em vaig sentir molt ben acollida per les companyes i integrada en el grup. Eso sí, el uniforme tenia que ser faldilla pantaló, per si havien de córrer o per si havien de fer algun excés. També, no? Una mica també, això sí que potser era una mica discriminatori, però era el que es portava. Quan vam arribar, al principi portaven aquí una mena de braçalet que posava servei escolar, i llavors el que feien era estar a les estacions amb aquella hora. Al principi va ser una cosa curiosa perquè la gent, clar, ens mirava amb una miqueta què és aquestes dones. En aquella època, vull dir, les dones eren les que pràcticament sempre es feien més càrrec dels nens i per la sensibilitat, per la intuïció, pel que fossin que les dones sembla que tenim, doncs no em va semblar estrany. La societat també ha canviat molt en aquest sentit, les lleis, i clar, ara, per exemple, els homes tenen la baixada de paternitat, tenen més consciència de que els fills són dels dos, els horaris s'han de moldar uns i els altres, i en això jo crec que ha hagut molt avançament. Que abans no es veien les dones, i si es veien eren poquíssimes, comptades. Això és un canvi brutal que s'ha fet. És veritat que quan nosaltres vam entrar a Ferrocarrils, a el que era administració, moltes oficines i molts despatxos, ja treballaven més dones. Doncs mira, quan jo vaig començar a treballar hi havia taquilleres, al departament administratiu sí que hi havia moltes més dones, però el que era, diguéssim, a la línia, doncs hi havia taquilleres, ja havia una cap d'estació i amb el temps van vindre les companyes maquinistes. El que són inspectores em van trigar una miqueta més, és a dir, mica en mica la dona ha anat assolint més espais i tot i que la frase és molt dita, encara queda molt per fer, però sí que és veritat que anem avançant més ràpidament del que s'havia avançat
passat fins ara. És a dir, vull dir que tenim ja companyes que poden accedir a qualsevol lloc de ferrocarrils sense cap problema i amb uns coneixements tan vàlids com poden ser qualsevol home. Canvis bastants, perquè quan jo vaig entrar, ja dic, hi havia molt poques dones treballant tant al taller no hi havia ningú. Ara, actualment, quan jo em vaig jubilar, ja hi havia dones mecàniques allà reparant els trens i tal, conductores de tren també, vull dir, revisores, vull dir, va ser un canvi brutal. Hi ha dones ara a tot arreu, vull dir, avui en dia. Poder ocupar aquests llocs abans era impensable. I que amb això hem evolucionat, almenys ens tenen més en consideració, no? Doncs bé, que la dona ha agafat més papers que abans no tenia. Quan estava treballant de nit, si érem potser 10 persones, el dia que estava jo, ha coincidit alguna nit, només l'única dona, era molt avorrit. Per mi era molt avorrit perquè els homes només parlaven de cotxes i de Fernando Alonso i etc. I clar, quan estem dones és un altre tipus de conversa, et trobes millor. 50-50 era el millor. Enyoro, sí, ho enyoro tot, però en principi també el fet aquest caliu que es va crear entre els companys i les companyes que hem treballat amb els nens. Home, enyoro la complicitat amb els companys, el dia a dia de les nostres vivències, tant bones com dolentes, però vull dir, sí, l'enyorança del contacte amb ells. Era un treball que jo l'he fet amb molt de gust, m'ha encantat fer-ho, he gaudit molt, i també he tingut molt bones recompenses. Durant tots aquests anys que he estat treballant aquí a Ferrocarrils, el que m'emporto, o m'he portat, és un molt bon ambient, molt bons records i unes grans companyes. És el que enyoro una miqueta les companyes, més que els companys, El consell que jo donaria a les dones que entren ara és que tinguin en compte que entren en una empresa molt bona, molt important, amb una molt bona qualitat i que poden desenvolupar totes les seves actituds, les seves habilitats en un ambient molt agradable i molt favorable a poder-se, diguéssim, desenvolupar com elles vulguin i com elles sàpiguen fer-ho. La veritat és que he trobat companyes molt responsables que al revés m'han ensenyat molt a mi. El meu consell per les noves incorporacions femenines és això, no tindrà por de res, tirar endavant, fer totes les formacions possibles i deixar de pensar que nosaltres som iguals, tant els nois com les noies, i no hi ha cap problema en aquest sentit. I ser tu mateixa i no sé, lluitar per aconseguir coses millor i no quedar-te sense poder-te expressar el que tu voldries. Jo li diria a les noies que s'incorporen, que siguin elles mateixes, que intentin fer la feina tal com elles saben i no es deixin d'influenciar per ningú més. M'agrada doncs que ja en aquest temps de jubilada m'he trobat a nens del tren escolar, i m'ha agradat que em reconeixin, que se'n recordin, que m'expliquin alguna anècdota. L'empresa m'ha donat totes les facilitats i totes les eines per poder-me superar com a persona i no he trobat a faltar res, al contrari, superagraïda, perquè he sortit amb molta més força de la que vaig entrar. Tots i totes pugem al tren plegats. Si caminem juntes, avançarem més. Igualtat per a un món més just. Juntes som més fortes.